Ara que no em veu ningú, ja estic ací de nou. Deixe el mando un moment i escoltem. Ja saben que des d'ahir poden saber tot el que passa al seu voltant, conèixer els protagonistes, saben que poden veure exposicions i reportatges i per damunt de tot, lo principal, estar entretinguts, tot això ací, al Zapping Zapping. Bona vesprada, 6:30 en punt, així estem, puntuals a la cita, Zapping Zapping. Donem informació, parlem d'esports, de cultura i de temes que ens interessen a tots. Fins i tot poden concursar. Si mos busquen, mos trobaran. En el Zapping Zapping, en directe els dilluns, dimarts i dimecres a les 6:30 de la vesprada. Així, en TVM. Que venen.